Porto llarg temps examinant el pàjaro. Us puc assegurar que és un pàjaro de l'espècie pàjaro variant pàjaro. En aquest moment, el pàjaro està en el seu moment més àlgid. Podríem dir que la seva capacitat reproductora està en el punt culminant. Acosteu-vos. Mireu. Pàjaro? Què fas, pàjaro? Busco pàjara! Busques pàjara? Per anar a donar un vol! Aquí tenim la prova evident. El pàjaro busca pàjara. Anem, pàjaro, a buscar pàjara. T'acompanyaré. Gràcies, pàjaro! Perquè a mi també m'agraden les pàjares. Anem a buscar una pàjara. Vinga. Per allà m'han dit que n'hi ha una. Pàjaros. Pàjaro, pàjara, pàjara, pàjara.